Hola, bon dia. Una vegada més aquí amb vosaltres per poder-vos parlar d'una altra d'aquestes aventures nostres, no? I avui precisament d'un lloc no massa llunyà, d'un lloc que tenim molt a prop i que segur que tots el coneixeu, que és Mallorca. Mallorca ja sabeu que és la principal illa de les Balears, té 3.600 quilòmetres quadrats, però que té dues parts ben clares i ben definides, una que és la plana i l'altra que és la Serra de Tramuntana. I precisament de la Serra de Tramuntana és del que us vull parlar. Per què? Perquè és un dels llocs més extraordinaris que tenim a la illa, sobretot perquè aquest lloc va aconseguir l'any 2011 ser declarat per la UNESCO Patrimoni Mundial. I això per què? Perquè té unes característiques molt interessants i que ara les comentarem. I a més es va declarar dins de la declaració de paisatge cultural, el qual vol dir, quan es diu paisatge cultural, que vol dir que hi ha la intervenció de l'home amb el medi, que és el que va passar aquí. La Serra de Tramuntana és una serra que té 90 quilòmetres de llarg, 15 d'ample, i que està constituït per tota una sèrie de poblacions, una vintena de poblacions, unes més grans, altres molt petites, dins de l'interior de la serra, i que comença aquí, a lo que seria Sa Dragonera. Sa Dragonera és una illa d'uns 4 quilòmetres de llarg que té una forma de drac, d'aquí li ve el nom, i que a partir d'aquí comencen els seus diversos pobles, com per exemple Esporles, Estellencs, Banyalbufar, després vendria ja Valldemossa, Deià, arribaríem a Sóller, i Beniarraiz, Fornalutx, tota una sèrie de pobles molt interessants i coneguts, i arribaríem a la part central, que és la part més muntanyosa, que és on tenim el Puigmajor, que té 1.445 metres d'altitud, i al voltant tindríem 10 punts que superen els 1.000 metres, com Massanelles, el pic de Massanelles, que en té 1.300, o Tossals Verds, que en té 1.200, etc. O sigui que és la part més muntanyosa. D'aquí ja aniríem cap al monestir de Lluc, que és el que vindria a continuació, i del monestir de Lluc ja arribaríem a Pollença, i de Pollença a Formentor, i al cap de Formentor, que és on s'acabaria tota aquesta línia. Tot això, d'alguna manera, està constituït per un sistema càrstic molt d'una roca calcària molt dura i que constitueix unes formes realment extraordinàries que al llarg del temps i de les erosions han produït un paisatge realment espectacular, molt notable. Un paisatge que fa que de la plana pugi progressivament cap a la muntanya, però que després la muntanya cau directament al mar. Això provoca que hi hagi unes torrenteres, uns barrancs i uns torrents realment significatius i que no hi hagi una abundància de platges, no n'hi ha cales, com per exemple Sa Calobra o Torrent de Parells o la mateixa platja de Deià, però poca cosa més. I en canvi dona tota una costa molt espectacular, molt retallada entre ella i que és un autèntic espectacle de veure-la. Però per què diem que és un paisatge cultural? Perquè hi ha la intervenció humana. Aquesta intervenció humana com es manifesta? Es manifesta en dos elements fonamentals. Un, la pedra seca, la construcció de pedra seca. Això va ser un dels grans invents d'aprofitar el que era pedra residual, aquella que no servia, que havien tret dels camps per poder conrear, i després d'aquestes pedres, treballar-les, fer-les encaixar unes amb les altres, que és tot un art, i poder fer camins, poder fer parets, poder fer conduccions hidràuliques, poder fer tota una sèrie d'elements, les barraques de pastor, els pous de glaç, tota una sèrie d'aspectes que s'han fet, inclús les mateixes cases, moltes estan fetes amb pedra seca. Vol dir que també tot això seria un dels aspectes fonamentals. I l'altre és que per conrear, per treballar la terra, també es necessitaven espais. I aquests espais es van fer com? A partir dels marges. O sigui, els marges són les terrasses. S'havia d'anar pujant la muntanya fins a 700 metres d'alçada. Poden haver aquests marges fins a aquest punt. Aquests marges estaven fets per gent especialitzada, que eren els margers. Els margers també eren els que treballaven la pedra seca. Per això és tota una tècnica molt especial que va estar durant tots els segles. Ja tenim notificació de margers des del segle XV i de paret seca des del segle XIII. Vol dir que hi ha una tradició històrica molt gran i per això hi ha quilòmetres i quilòmetres de pedra seca i d'aquesta construcció de marges a tota aquesta part de la serra. Tot això va ser molt important
perquè va demostrar que hi havia una relació de l'home amb el medi natural, i això era fonamental per aquesta estructura, i això també va ser un dels grans valors perquè la UNESCO declarés Patrimoni Mundial. Tot això es va fer al llarg del temps. Tenim l'època prehistòrica, tenim la cultura talaiòtica, a partir de l'any 1000 tenim la presència dels fenicis, dels grecs, tenim els romans que van arribar al 123 abans de Crist, tenim una època fosca després dels romans, fins que arriben els musulmans, l'any 923, que aportarien realment una de les coses més agraïdes d'ells, seria aquesta indústria hidràulica que van estructurar per obtenir l'aigua de l'interior de les terres i que va quedar com una herència realment important d'aquesta presència musulmana, que va durar 300 anys. Després ja vindria la conquesta de Jaume I, el 1229, Jaume I amb els seus nobles que van ocupar tot el territori. Després ja vindrien els segles XVI i XVII, amb el que hi hauria una estructuració dels pobles, que sempre estaven poble i port, el poble més cap a l'interior, a una distància, i els ports de la mateixa ciutat. Per això tenim port de Sóller i Sóller, tenim port de Pollença i Pollença, tenim port d'Alcúdia i Alcúdia, etc. Doncs tot això seria un element important. Per què no estaven tan a la costa? Perquè hi havia el perill dels pirates. Per això es van fer tota una quantitat de talaies, de castells, al voltant de la costa degut als atacs que es van produir en diverses ocasions en aquestes ciutats. Després ja tenim una època d'esplendor, de producció agrària, d'oliveres, d'ametllers, apareix l'ametller també, i sobretot tota la producció d'oli, de les vinyes, també de molta importància de l'aparició de la vinya, i també tota aquesta situació que va donar un creixement important a totes aquestes poblacions de la serra i de tota la illa. I arribem a un punt que també, i amb això acabaríem amb aquesta ràpida explicació, que és l'arribada d'intel·lectuals, de romàntics que d'alguna manera van voler conèixer aquesta terra. I per això un dels primers personatges notables que va arribar va ser el Frédéric Chopin. Frédéric Chopin va estar a Valldemossa l'hivern de 1838 al 39 i amb la seva companya George Sand, que va ser el primer que va començar a parlar de Mallorca a l'exterior, amb el llibre que va fer Un hivern a Mallorca. Però el que va donar una importància molt fonamental a tota Europa va ser l'arxiduc Lluís Salvador, l'arxiduc d'Àustria, que va arribar al 1867 i que aquest es va enamorar d'una manera total d'aquesta zona de la serra, perquè va conrear i va comprar tota una sèrie de territoris i que va voler recuperar bona part d'aquests espais comprant diverses cases, fent camins, i aquest és el que va donar lloc al coneixement d'aquesta terra, i la famosa emperatriu Sissi, la famosa Sissi que coneixem tots, també va venir a veure el seu cosí, que era el Lluís Salvador, era el seu cosí, i per això també va venir un parell de vegades per conèixer aquella meravella que era tota aquesta zona de la costa. Entre Valldemossa i Deià eren els punts on es movien totes aquestes terres de l'arxiduc. I després també, amb el pas del temps, van arribar literats, pintors, tota una sèrie d'intel·lectuals molt notables. De literats van venir de fora i els que teníem a casa, perquè després es va haver una producció important de literats, com Baltasar Porcel, com Llorenç Villalonga, com Costa i Llobera, etc. I també pintors que van venir de fora, però que també aquí es va fer una producció molt important de pintors, com Anclar de Camarasa, com Llorenç Sardà, com Dionís Ben Nasser, i també els de fora, com van ser Santiago Rossinyol i Joaquim Mir. Però dels pintors en parlarà la meva companya especialista en pintura, que és la Mariona Millà, i jo ho deixo aquí. Bona tarda i fins una altra. Benvinguts i benvingudes, ben retrobats. I tal com dius, Àngel, els hi faré 5 cèntims sobre alguns dels artistes, homes i dones, que han treballat a Mallorca. Evidentment, actualment hi ha moltíssima gent. Recomano que entreu a les pàgines dels museus de Mallorca i que aneu veient la munió de persones que s'hi dediquen, perquè
naturalment aquells indrets són una meravella. Aquí us en faré 5 cèntims, només perquè per l'estoneta que tenim i per acabar de completar això que l'Àngel m'acaba d'encarregar. Doncs fixeu-vos, hi ha aquest personatge, l'Anglada Camarasa, que el tenim aquí, que ell va néixer a Mallorca i va estar triomfant a París. Aquí hi ha una obra, aquest nocturn, aquest efecte nit, que hi ha aquests cavalls, per explicar una mica l'ambient on ell es movia. Naturalment coincidien amb tots els altres artistes a les vides nocturnes de París. Després va venir cap a Mallorca i naturalment durant la Primera Guerra es va refugiar d'alguna manera, de la Gran Guerra, es va refugiar a Mallorca i allí s'enamorarà d'aquests fantàstics paisatges, aquesta serra de tramuntana que ens està parlant l'Àngel, que a més ell n'és un dels grans responsables de que la serra de Tramuntana sigui patrimoni de la humanitat, és a dir, declarat per la UNESCO. Per tant, ell en té un tros de vida allà. Aleshores, no m'estranya que hi vagi contínuament, que és casa seva, i que ens expliqui i ens pugui fer entendre que els artistes puguin arribar a tenir aquest frenesí per treballar a dalt de la serra, fins i tot jugant-se una mica la pell perquè són espais molt escarpats. Fixeu-vos aquí aquests cingles, aquests tallants, aquestes roques que pinten combinat amb tot el que serien els vegetals. Mireu aquí, per exemple, aquests ametllers en flor, que això és el 1917, vull dir que naturalment hi ha un postimpressionisme, que aquí s'hi treballa a partir de pinzellades llargues, curtetes, però sobretot donant vivacitat i buscant la llum. Són quadres que estan plens de llum, no tenen, podríem dir, no s'utilitza el to negre, per tant, tots són tons vibrants que quan es necessita els foscos busca aquests morats. I també el pi de Formentor, d'Anglada Camarasa, aquest pi que s'ha fet tan famós, però no només per això, sinó que ell va posar-li aquest títol del pi de Formentor a partir de les visions d'en Costa i Llobera. Tinc aquí un poema que us en llegiré un trosset, que diu: «Mon cor estima un arbre, més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger, conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que salten la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va la fontanella ses ombres a besar, més Déu ungir d'aroma sa testa consagrada i li donar per terra l'esquerpa serralada per font la immensa mar. Quan lluny, damunt les ones renaix la llum divina, no canta per ses branques l'ocell que encativam, el crit sovint escolta de l'àliga marina o del voltor que puja sent l'ala gegantina remoure son fullam». Entenem aquí els artistes, això s'allarga més, però jo us recomanaria que busquéssiu aquestes sinestèsies entre la poesia, a més romàntica, la poesia i l'escriptura impressionista i la pintura també d'aquests artistes. Acaba dient: «Amb una ànima forta traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre dels penyals. Veuràs caure a tes plantes la mar del món irada i tes cançons tranquil·les aniran per la ventada com l'au dels temporals». És a dir, això ja fa venir una mica de calfreds, d'aquesta passió que podien tenir per aquestes contrades. També hi ha en Tito Cittadini, que s'havien conegut a Argentí, que s'havien conegut a París, a l'escola d'Anglada Camarasa, i naturalment, a conseqüència, va conèixer Mallorca. Què va passar? Va arribar a Mallorca i se'n va enamorar. Mireu, aquí hi ha una petita nota, diríem, a l'oli de taverna, que és
que ens fa entendre com pot pintar un interior, i després de seguida tornaríem a trobar aquestes fantàstiques escenes de petits racons on s'albira el mar, on els arbres, la vegetació té un protagonisme molt important. Veuríem aquí aquestes seves obres. I després també aniríem a veure Santiago Rusiñol. Aquests ja serien forasters, no forasters del tot, naturalment, perquè venien de Barcelona, en principi, que estaven treballant allí, igual que en Mir i altres artistes d'aquella època. Aquí el veiem, aquest Santiago Rusiñol, un personatge que aparentment molt ben construït com a personatge, però, clar, a més era dramaturg, sabem que es dedicava al món del teatre, provenia d'una família del món del teixit, per tant, doncs, tothom esperava que ell continués la vida familiar d'aquest negoci, no? I com ell mateix diu a l'Auca del senyor Esteve, que tots coneixem, l'obra de teatre, que tenen aquella botiga de vetes i fils, que tothom viu d'això, i ja tenen una criatura petita que va creixent, i aquest nano petit, doncs, un dia vol dir avi, li diuen a l'avi, diu, és que vull ser escultor. I l'avi li agafa, doncs, una lipotímia, no? Com volem dir, s'acaba tota la saga, s'acaba tota la tradició familiar, cau a terra estès, no sé si acaba morint o no, però es queda inconscient segur. I efectivament ell va dir des de molt jove que volia ser. Per tant, hi ha aquesta part d'autobiografia. I quan arriba a Mallorca, evidentment, doncs, fixeu-vos quines meravelles que ens acaba regalant amb aquesta tècnica molt ben acabada. Era un artista que construïa molt bé. Després va fer tot aquell recorregut per pintar i per fer aquells llibres sobre los jardines d'Espanya, que també va fer un recorregut, i a Barcelona n'hem vist diverses exposicions i que les hem anat a visitar, també. Per tant, un viatge a Mallorca el necessitem urgentment, quan s'acabi tot això, que puguem sortir amb una mica de tranquil·litat i poder veure algunes d'aquestes obres i sobretot els indrets, aquests indrets on ells s'inspiraven. I després no vull deixar de parlar d'aquesta artista, la Pilar Muntaner, una artista que aquí la veiem amb algunes imatges de la seva presència. Un artista, és curiós, perquè aquí sí que és una fotografia en la qual està amb la paleta de pintora, i aquí li han muntat en l'estudi, perquè en aquelles èpoques es feien aquestes fotografies d'estudi, que li han muntat un decorat molt teatral, en el qual hi ha un paisatge però queda fosc i de seguida es veu la trampa quan veiem aquí aquesta ombra. Què passava? Que aquesta dona tenia possibilitats de treballar, però és que a més tenia 11 fills. Jo no sé com es pot fer això, amb 11 fills i a més pintar. De vegades diuen que no va arribar a fer l'obra que ella hauria volgut. Segurament que no, Però ara veureu una meravella de la part més vibrant. Però d'entrada veiem aquesta catedral de Mallorca, aquesta manera que tenia també de treballar, buscant aiguades, treballava també amb dibuixos, feia alguns apunts dels seus fills. Aquí, per exemple, suposo de 4 en 4, o potser ho feia de 5 en 5. Són capets, ella diu caretes de retrat, perquè clar, no hi ha temps, hem de posar-nos a la pell de l'artista, que té tot de criatures voltant per allà i de tant en tant, a més pinta, però no podem... O, per exemple, també escenes de gènere, escenes quotidianes. Aquí veiem esperant els nuvis. A part de les escenes domèstiques que podia fer dels retrats dels seus fills, de les escenes més familiars, del primer jardí, ella surt a fora a l'aire lliure i pinta el vent. En aquest cas, mireu aquesta obra molt impressionista, d'aquesta impressió que ella sent quan mira el vent. Després de tot això, si busqueu per internet trobareu uns vídeos que la imiten cinematogràficament
i ella la van a buscar dient on ets perquè no estàs fent la feina que has de fer, no dius que estic pintant el vent. I aquestes són aquestes pintures que reflecteix la temperatura, el vent que li toca la pell. Però no s'acaba aquí el treball, aquest entremig dels arbres i de les oliveres, aquestes oliveres més formals, podríem dir, si m'ho permeteu, sinó que acaba fent unes monstruositats, per dir-ho així. Ell aquí titula aquesta obra El monstre, no? És com buscar aquests troncs que es recargolen sobre si mateixos i alhora busca unes tonalitats contrastades entre els càlids i els freds, és a dir, com si anés a buscar una temperatura fauvista, salvatge, que és el que li ofereix la pròpia natura. Mireu quines peces, ara les anirem passant, mentre jo us ho vaig explicant. En aquests 3 troncs els titula La dansa, o dansa, perquè semblen realment 3 ballarins o 3 ballarines, o 3 figures que ballen, tenen entitat. Fins i tot aquest que el titula Dolor humà, sembla que sigui una persona que s'autocomplau i alhora té dolor, i té dolor fins i tot físic. Però fixeu-vos quina tonalitat vermella al fons, amb el mar al fons, i aquestes d'aquí, que són aquestes oliveres més amb les tonalitats morades de tota la gamma harmònica dels freds, o dels tons que passen ja dels càlids cap als freds, justament en aquesta frontera. Veient totes aquestes fotografies de la seva obra, que clar, el que és interessant és poder-ne veure algunes en directe, són de gran format, perquè encara s'entengui més aquesta passió que ella sentia. Aquí tenim un poema de Rubén Darío que li va escriure quan va tenir tot el contacte amb tota la gent intel·lectual de Mallorca, i li parla d'aquestes oliveres i li diu: «Los olivos que tú, Pilar, pintas son ciertos, son paganos, cristianos y modernos olivos, que guardan los secretos deseos de los muertos con gestos, voluntades y ademanes de vivos. Se han juntado a la tierra porque es carne de tierra su carne, y tienen brazos, y tienen vientre y boca, que lucha por decir el enigma que encierra su ademán vegetal o su querer de roca». Aquesta forma també abarrocada, que és igual que la trobem en la pedra, que la trobem en la sorra, en el moviment del vent, que ens porta tots aquests ritmes que els podem llegir, que són línies i que pictòricament són molt atractius. També perquè entengueu una mica més això, també us passaré, ara us va passant algunes imatges de tot el que jo també he anat pintant mentre he estat, les vegades que he estat a Mallorca, en aquest indret. I això és un bloc de punts, és un bloc de notes, perquè pugueu veure, a mesura que anem caminant, jo vaig prenent nota, que vaig cercant. Molts artistes fan primer l'estudi i després l'estudi sobre paper, l'apunt, el que en diem notes preliminars, i després ho acaben a l'estudi. I altres vegades, com feien els artistes aquests, pujaven a dalt en aquests llocs tan cantelluts i fins i tot per prendre mal i tot, però per pintar-ho directament. I aquí podem veure aquesta manera de treballar una olivera, una d'aquestes figures, d'aquestes entitats que estaven vives en allà. Mireu, jo aquí ara no voldria tocar-ho massa perquè no perdi l'espontaneïtat de l'apunt, però tenia aquesta forma gairebé piramidal, molt estructurada i alhora amb aquests bulbs que li donen la volta. I després aquestes tiges que surten, aquestes branques, que sembla mentida que puguin, amb això tan sec, puguin ser vives i t'està explicant encara soc viva, i explica, surten amb aquestes petites fulles que tenen aquelles punxes, aquella punta tan fina, i depèn de l'època trobem les olives. Per tant,
s'entén. Jo aquest ésser l'he vist palpitar, no es desplaça, però gairebé, podríem dir, segons veiem doncs, en aquesta figura, per exemple, d'aquest dolor humà, que tornem a posar, aquest dolor humà, sembla que camini misteriosament per les muntanyes. I després, naturalment, encara hi ha altres artistes, n'hi hauria molts més, però farem 5 cèntims d'en Joaquim Mir, que també mireu com treballa aquestes roques amb aquesta contundència, és capaç de trobar una perspectiva que és difícil trobar-la allà in situ, aquestes perspectives, perquè tenim un primer pla, un segon pla. No és d'estranyar que s'enamoressin, perquè és màgica aquesta muntanya i aquesta serra. I després mireu aquí el torrent de Parells, que també ell allí va poder pintar aquestes pedres, aquests trossos plans que quan tu arribes allà notes que són com grans catedrals. I això també ens transporta una mica tant aquesta com aquesta, en el que després ell va treballar amb vitralls, que a més en el Museu Modernista de Barcelona, al carrer Balmes, allà hi ha un gran vitrall d'en Mir que ens recordaria, i el Manac també, que ens recordaria aquestes impressions que ell ha rebut d'allà i que després les ha traspassat fins i tot a una altra tècnica mural, que seria aquest vitrall que podria haver-se fet també en mosaic, al fresc, amb aquarel·la, és igual, les tècniques serien indiferents. Anem veient aquestes imatges i fins a la propera. Gràcies.